Aquest vídeo és per representar com es valora l'efecte analgèsic d'un fàrmac in vivo utilitzant el test de la placa calenta. El material necessari per a la realització de la pràctica és el següent. Balança i pot per pesar els animals, full per registrar els resultats, el metamizol, tubs, pipetes i sèrum fisiològic per diluir el fàrmac fins a la concentració requerida, xeringues d'insulina per a l'administració intraperitoneal, placa calenta amb cronòmetre marcador de temps, cilindre transparent sense bases per mantenir el ratolí sobre la placa calenta i ratolins adults de 30 a 35 grams de pes. Necessitarem dos grups de ratolins, el més homogenis possibles. Per aconseguir-ho, s'han obtingut els ratolins del mateix lot i han sigut agrupats de manera aleatòria per tal de minimitzar les variacions interindividuals. Un grup de ratolins serà el grup control, al qual administrarem sèrum fisiològic, i l'altre grup serà el tractat, al qual administrarem l'analgèsic. Un cop es tenen els dos grups de ratolins, s'han d'identificar i pesar. La identificació es pot fer marcant ratlles a la cua. Un cop identificats, es pesen a la balança i s'anota el seu pes al full de resultats. Disposem d'un vial de metamizol a una concentració de 0,4 grams per mil·lilitre. Hem de tenir en compte que per via intraperitoneal els ratolins només admeten un volum màxim de 0,1 mil·lilitres per cada 10 grams de pes. A partir d'aquestes dades i sabent que volem una dosi de 200 mg quilo, vosaltres fareu els càlculs corresponents per diluir el fàrmac contingut al vial. És a dir, quin volum hauríeu d'agafar del vial i en quina quantitat de sèrum fisiològic l'hauríeu de diluir. Un cop realitzats els càlculs, s'agafa la quantitat necessària de metamizol del vial i es posa en un tub d'assaig. I a continuació s'afegeix el volum de sèrum fisiològic fins a arribar al volum final necessari. Es barreja suaument perquè quedi una solució homogènia. En el full de recollida de dades, haureu de calcular el volum a administrar a cada ratolí en funció del seu pes. D'aquesta manera, tots els ratolins del grup tractat rebran la mateixa dosi de 200 mg quilo. Abans de fer cap administració, es passen els ratolins per la placa calenta per mesurar el temps de resposta basal, és a dir, el temps de tolerància al dolor sense administrar cap fàrmac. S'agafa un ratolí per la cua i es deixa sobre la placa calenta al mateix temps que es posa en marxa el cronòmetre. Quan l'animal percep la sensació dolorosa de cremada, es llepa les potes, les sacseja o bé salta. En el moment que s'observen alguna d'aquestes manifestacions de dolor, s'atura el cronòmetre i s'apunta el temps que l'animal ha tardat a percebre l'estímul dolorós. Aquesta és la vostra variable principal, el temps mesurat en segons. Ara ja podem punxar els ratolins. Els controls administrarem només sèrum fisiològic i els tractats la solució de metamizol preparada. Escollim un ratolí, mirem quin volum de fàrmac o de sèrum hem d'injectar i preparem la xeringa. Per fer una administració intraperitoneal, s'ha de fixar el ratolí amb una mà, agafant-lo amb els tres dits pel clatell, girant-lo amb l'abdomen cara amunt i enganxant la cua amb els altres dits. Amb l'altra mà s'agafa la xeringa i s'insereix a l'abdomen de l'animal amb un angle de 30 graus, lleugerament al costat de la línia mitja de l'abdomen, a mig camí entre el pubis i l'apèndix sifoides de l'estèrnum. S'ha de mesurar bé la profunditat de penetració de l'agulla per no injectar en òrgans interns. Passats 10 minuts de l'administració, es posa el ratolí sobre la placa calenta, s'activa el cronòmetre i es registra el temps de tolerància al dolor. Aquesta operació es repetirà cada 10 minuts fins a obtenir registres durant una hora. D'aquesta manera podrem conèixer quan comença a fer efecte el fàrmac, si és que la dosi administrada és efectiva. Un cop es tenen les dades registrades, heu de fer l'estadística per determinar si la dosi administrada de fàrmac té un efecte analgèsic sobre els ratolins tractats.
Si el tractament és eficaç, els animals tractats amb l'analgèsic seran capaços de resistir la sensació dolorosa durant més temps que els animals no tractats, i hem d'observar que aquesta diferència és estadísticament significativa.